Aquesta casa sempre s'ha caracteritzat per tenir uns espais molt grans i això és el que ens va agradar més quan vam arribar en aquest pis, de que pogués tenir un menjador tan gran, tingués una cuina en la que poguéssim estar tots cuinant alhora i poguéssim estar al voltant. I també cada un la seva pròpia habitació més privada i tal. O sigui, jo visc en aquesta casa i no he estat mai tant de temps i crec que és una casa per a gaudir-la i no l'he pogut gaudir mai tant com ho estic fent ara. Ha canviat el temps en els que estem a les diferents sales. O sigui, ara quasi sempre estem pues, aquí cuinant al menjador, fent esport, no sé qué. Igual antes, como cada persona tenía un horario distinto, pues cada uno comía a su bola y tal. Y ahora al final lo terminamos haciendo casi todos juntos, porque como tenemos el mismo horario y no podemos salir, pues es como vivir en comunidad. I que vos heu d'inventar una rutina nova i que heu de fer coses noves. I això penso que és de les parts més positives, aquest fet de cada dia haver de fer alguna cosa, avui què feim? I haver d'intentar cercar què feim entre tots. El menjador s'ha convertit com en un espai polivalent i això és molt xulo. Perquè durant una estona és un menjador, allà vam fer una lectura, llavors és un menjador, allà vam fer esport, que llavors és un menjador, allà vam mirar una pel·lícula. Situacions on hi havia una persona cuinant, una persona llegint, una persona fent esport i potser una persona al balcó mirant el que estava passant, no? I aquestes situacions de varietat, doncs sense superposar-s'hi, bueno, superposats però sense impedir l'un a l'altre, crec que és molt interessant i bueno, és una mica la virtut que té el fet d'estar confinat en un espai tan ampli i tan agradable. L'espai ajuda moltíssim, la cuina és el que ajuda més. I la cuina ha passat a ser un lloc de reunió, ha passat a ser lloc de xerrades, ha passat a ser lloc també de cuina. És clau el fet que sigui part de l'espai, del menjador, perquè quan hi ha algú cuinant o hi ha algú fent alguna cosa sempre te l'estàs en adona i si cal ajuda i això jo crec que ho fa molt fàcil. Una cuina ben feta on hi ha bona visibilitat de l'espai fa que totes les feines domèstiques al final se col·lectivitzin i puguin ser més amenes. Comença a sortir el sol i sí que estem compartint les 2 hores de sol que tenim al balcó. Hi ha hagut algun dia que hem pres 4 persones al sol una darrere de l'altra. És com si el pis mica en mica s'anés fent més gran, ocupant més espais comuns que abans no utilitzàvem, o si més no utilitzàvem. Però al final tampoc no és prou ample com perquè tots hi puguem estar. En aquests dies de confinament, el que té terrassa és molt feliç, és més feliç. I ara que no, doncs ho té una mica més. Però qual cosa, jo crec que l'espai no és que hagi canviat en un llarg de temps, sinó que ha canviat de manera constant i molt més intensa que no el que canvia en el teu dia a dia. No quiero más dramas en mi vida, solo comedias entretenidas. Así que no me vengas